Els nous temps comportaren la recessió demogràfica també al camp. Hi hagué una forta reducció general dels nuclis rurals respecte a l'època precedent. Antigues ciutats com Sagunt i Llíria, Edeta, perderen la categoria urbana i es transformaren en hàbitat rural. Per això, València restà com l'única ciutat d'un ampli territori entre Tortosa, Dertosa, Xàtiva, Saetavis i Valera, Valèria. Paral·lelament, la gran quantitat de viles romanes es reduí i només algunes continuaren habitades. Com en el món urbà, al territorium hi perduraren elements romans i hi hagué canvis que preludiaven l'edat mitjana. Es mantingueren les grans divisions administratives del final de l'Imperi Romà i la major part de la zona valenciana quedà integrada en la Cartaginensis. Aquest ampli territori estava ben estructurat amb assentaments rurals, que tenien l'origen en ciutats o viles romanes, com és el cas d'Edeta o de l'Horta Vella, Bétera. També en recintes fortificats, com València la Vella, Riba-roja de Túria, que formava part de la línia defensiva davant dels bizantins. Aquestes restes ens fan pensar com seria eixa línia defensiva. A més de monestirs, centres religiosos, econòmics i culturals, com Punta de l'Illa, a Cullera. Un lloc excepcional és el Palau del Pla de Nadal, que seria el centre de poder de tot el territori. La proximitat amb la frontera de l'Imperi Romà d'Orient condicionà l'organització del territori a partir de mitjans segle VI, caracteritzat per elements propis de moments de conflicte com les ciutats emmurallades, aquarteraments de contingents militars, les tombes de càmera o les acumulacions de monedes d'or. El nostre territori fou durant un segle un territori de frontera i això és el que es desprèn tant de la informació arqueològica com de la informació històrica.